Dia Internacional contra la Corrupció. Que els corruptes tornis als calés, al banc. Des de l'Avalot Joves de la UGT de Catalunya, més enllà, avui dia 9 de desembre, Dia Internacional de la Corrupció, més enllà del cas Bárcena, del cas Pujol, del cas Gürtel, el que volem també és denunciar la corrupció que exerceixen molts empresaris i empresàries en aquest país, perquè al final no pagar hores extres, pagar-les en negre, no cotitzar pels treballadors, la concadenació de contractes, avui dia en una situació de crisi, quan precisament el que fan és aprofitar-se de la necessitat dels joves treballadors, també és corrupció. És fer frau a la hisenda fiscal, és deixar de pagar el que és de tots i totes i, a més, és explotar-nos a nosaltres. Per tant, avui el que estem denunciant precisament també és la corrupció dels empresaris i empresàries vers el col·lectiu jove, vers el col·lectiu de treballadors que necessitem treballar i alhora exigim que en aquests empresaris se'ls jutgi penalment per frau a la hisenda pública i per competència deslleial. Hola, bon dia. Tingui, 500 eurets per queixar-nos contra la corrupció. Avui és el Dia Internacional. Darrere tenim un obre que el reclamem. Oh!